És clar, com que no vagi bé. El jaciment d'Orcaú, que és on ens trobem ara, va ser descobert més o menys l'any 54 per un paleontòleg alemany, que es deia Kuhn, i un de Madrid, que era el doctor Aguirre, i van començar a fer les excavacions en aquesta zona perquè van veure que en superfície ja afloraven uns quants ossos grossos de dinosaure, entre elles vèrtebres, costelles, ossos de les extremitats, i on sobretot hi destaca el fet d'haver-hi trobat un coll sencer articulat d'un animal molt gran, de grans dimensions. La mòmia és el nom que li donem a tot el que seria l'embolcall que engloba les restes fòssils. En aquest cas concret vam fer una primera intervenció on consistia en posar fibra de vidre a sobre, que és una fibra resistent, molt dura, que el que fa és apretar totes les restes perquè no es moguin. Després se li fa una cobertura amb una estructura metàl·lica que servirà d'esquelet global de tota la mòmia, i per últim s'hi afegeix un seguit d'espuma, poliuretana en el nostre cas, que el que fa és dues coses. Una, donar més rigidesa a tota la mòmia, i l'altra servirà de suport esponjós en el moment que la mòmia li donem la volta. Bé, de fet el bloc aquest que hem extret l'hem hagut de fer doncs, realment molt gran, perquè les peces que hi ha a dintre no es podien desencaixar, i creiem que potser és el bloc amb fòssils, doncs, bueno, almenys el més gran que hem fet nosaltres, i de fet no havíem vist mai cap tan gros, però justament per això, no? Perquè havíem de preservar doncs, la continuïtat d'aquests ossos que no els podem desencaixar cap de les maneres. En aquest, això que veieu, que fa aproximadament uns 5 metres escaig, estem parlant d'una part, a més del coll, que seria aquest tros d'aquí, d'un dinosaure sauròpode, que és el típic aquest, doncs, que anaven a quatre potes, herbívor, amb la cua molt llarga i el coll molt llarg. Bueno, ja es veu que el coll és molt llarg, i que en aquest cas devia fer, hem calculat, entre 15 i 20 metres de longitud. Aquí, a part de, hem de tenir en compte que tenim tot el bloc de terra, teníem uns 350 quilos de ferro i uns 100 litros de poliuretà. Avui estàvem estimant que estarien entre els 2.000 i 2.500 quilos de pes de tot el bloc. Bé, la feina que avui estem veient és una mica la culminació d'una feina que ha durat diverses temporades, diguéssim, diversos anys. Normalment a l'estiu i setembre hem estat treballant, primer de delimitació. Ha sigut una feina molt complicada perquè el nivell era molt vertical, per tant havíem d'anar traient tota la terra que teníem davant i després doncs, anar delimitant l'amplada i sobretot la longitud, no?, d'aquest coll. I el que hem fet avui ha sigut girar-la i finalment doncs, l'hem de portar amb un vehicle que ens permeti fer tot aquest tros de camí de cabres que tenim fins al lloc on el guardarem provisionalment.